persones que formem l'AVA, l'Associació Valenciana d'Antropologia. És un plaer molt gran estar avui ací, poder trobar-nos i en algun cas retrobar-nos, no?, amb la gent que feia més temps que no ens veiem per la distància, per la pandèmia, i fer-ho a més entre tantes cares amigues, conegudes i en un acte de reconeixement, també festiu, i en qualsevol cas que pretén posar en valor aquest recorregut de l'antropologia i des de l'Associació Valenciana d'Antropologia. Bé, com sabeu, avui és un dia que estem d'aniversari, celebrem la desena edició del Premi Joan Francesc Mira, i com no podria ser d'altra manera, tenim ací el protagonista de l'acte que dona nom al premi, que és una persona per a totes nosaltres molt volguda i que, una vegada més, com cada any, donarà en mà el premi a les dues persones guardonades en aquesta edició del Premi Joan Francesc Mira. Bé, a més ho fem en aquest espai privilegiat, en el pati de l'Etno, del Museu Valencià d'Etnologia, que crec que estareu d'acord amb mi en que per a nosaltres el museu és com la nostra segona casa. Benvingudes i benvinguts a aquest acte tan especial per a la nostra associació. I, com no podia ser d'altra manera, doncs voldria començar agraint a totes aquelles persones i entitats que han donat suport i han confiat en aquest projecte de l'Associació Valenciana durant tots aquests anys. Com que al llarg de l'acte anirem fent agraïments més o menys formals i no voldria repetir-me ni fer-ho pesat, només voldria que en aquestes paraules destacar tres coses. L'Associació Valenciana d'Antropologia és una associació modesta que es financia gràcies a les aportacions dels socis i les sòcies, de les activitats que organitza i de les col·laboracions i aportacions d'institucions destacades, de la Universitat de València, de la Facultat de Ciències Socials, del Departament de Sociologia i Antropologia, de la Diputació de València, de l'Etno, en ocasions també de l'Institut del Magnànim, i de la Caixa Popular, entre altres. Quan dic modesta, vull dir això només, a les condicions materials de la nostra associació. Pel que fa a les intel·lectuals i immaterials, he de dir que som una associació riquíssima, on destaca el talent, la faena, la professionalitat, la implicació de totes les nostres sòcies i socis. En segon lloc, arribar a l'edició número 10 d'un premi com este, a dia d'avui l'únic de similars característiques que s'atorga a tot l'Estat espanyol, és un orgull. Un orgull tindre com a referència a una persona com Joan Francesc Mira, cosa de la qual no totes les associacions d'antropologia poden fardar, permetiu-me aquesta expressió informal. Nosaltres fardem de Mira i molt. També és un orgull haver rebut i premiat durant tots aquests 10 anys tants treballs i investigacions de tantíssima qualitat investigadora, acadèmica i social. En tercer, ja per últim, i amb el permís de Joan Francesc i de les persones premiades, vull fer un xicotet homenatge a una persona en particular que ha fet possible no només aquest premi, sinó la supervivència i l'èxit de la nostra associació. Voldria públicament i des d'aquest púlpit i aquest altaveu que m'heu donat avui, agrair el treball, la dedicació, la professionalitat, la cura, el saber fer i estar de la nostra Teresa Vicente, que no sé on està, secretària de l'AVA durant pràcticament les 10 edicions del premi i facilitadora de tot allò que envolta i envolta l'AVA durant tot aquest temps. Gràcies. Bueno, en primer lloc, agraïm a vosaltres la vostra presència avui ací, en aquest acte de lliurament de lo que és el Premi Joan Francesc Mira en esta desena edició. Estem, per supost, encantats que esteu així, que altra vegada l'AVA deposita la confiança en el nostre museu i que de nou, altra vegada, estiguem així lliurant el premi. 10 anys és un recorregut temporal que es permetria en molts països, diguem, entre cometes, normalitzats, dir que el premi està consolidat. Però jo crec que en el nostre país, doncs, afirmar que algun projecte està consolidat és
atrevir-se molt i pot ser fins i tot una temeritat, no? Jo crec que ens falten els consensos polítics per tal de donar-li continuïtat als projectes culturals. Tot i que aquests projectes siguin tan evidents, tan lògics, tan importants, no? Recordem, per exemple, que la primera vegada que políticament se dona suport a aquest acte és en l'edició número 6. És quan, per primera vegada, fa presència un diputat de cultura en l'acte de lliurament del premi. Fins aleshores no hi ha hagut aquesta presència. Per altra part, jo crec que, en qualsevol cas, 10 anys de trajectòria sí que ens permet afirmar que les coses, per part de l'AVE i de la gent que col·labora en aquest premi, estan fent-se bé. 10 anys és un període de temps suficient com per dir que, bueno, el projecte té futur, que està viu, que està fort, que està en marxa i que esperem que duri moltíssims anys. El Premi Joan Francesc Mira ompli un buit molt important en un camp d'investigació en el qual no estem massa sobrats, que és el camp de l'antropologia. Ompli un buit important i, si fem un cop d'ull als 12 guardonats que han hagut en els 10 últims anys, observarem la qualitat dels treballs i, sobretot, el paper que juga el Premi en potenciar, en motivar, en difondre aquesta investigació a través de les publicacions i la seva posterior distribució. Per tant, jo crec que aquí juga un paper estratègic, no sols en el país, sinó en l'Estat espanyol, el Premi Joan Francesc Mira. Nosaltres, en l'ETNO, hem estat, s'ha dit abans, des d'un bon començament, recolzant aquest premi, ho estarem en un futur, d'això estic convençut, no? Ho estarem per moltes raons. Una, perquè entenem que aquest és un grandíssim, un projecte necessari pel país, i per altra part, perquè nosaltres estem molt convençuts que bona part del nostre èxit, entre cometes, depèn de la capacitat que tenim de buscar aliances estratègiques en aquells sectors, en aquells col·lectius de la nostra societat que estan treballant en temes que corresponen a la nostra matèria. Bé, treballen en cultura popular o, en aquest cas, en antropologia. Per tant, nosaltres aquí volem buscar la complicitat, en aquest cas en l'AVE, l'hem trobat i l'anem a recolzar, estic convençut, fins que dure este premi, que espero que sigui molts anys. Enguany hi ha dos guanyadors. Jo crec que la potència del 10 aniversari fa que... Bueno, la potència del 10 aniversari i el fet que no han llegit els treballs fa que sigui difícil parlar dels dos guanyadors, però afortunadament els títols són tan descriptius, són tan llargs, que potser alguna cosa sí que podem aventurar a risc de potser equivocar-nos, no? Són dos treballs de temàtiques diferents que presenten tots dos conflictes molt actuals. Per una banda, en el cas de Rapa Nui, el procés de descolonització del patrimoni és un tema que està damunt de la taula des de ja fa bastants anys en tota Europa i sobretot està molt present en aquells museus que tenen col·leccions colonials, no? Que està plantejant i que està qüestionant aquesta visió eurocèntrica, no? Que teníem i buscant una visió més global del que és el patrimoni. Per altra part, el segon treball ens ve molt de prop. Un museu com el nostre, que és un museu social, doncs es toca molt de prop que es parli de temes com, per exemple, la gentrificació dels nostres barris històrics, la massificació del turisme, que a poc va convertint aquests barris en una mena de parc temàtic, no? Cosa que ja ha passat en altres ciutats de l'Estat espanyol i que ens agradaria que així no passara. No cal anar molt lluny. Així, l'altre dia comentàvem, així en el carrer Túria, dos finques de residents, de llogaters de tota la vida, que ara uns fons voltor estan desahuciant-los, estan traient-los al carrer per crear aquestes dos finques tota una sèrie d'apartaments turístics. Són, per tant, dos temes que jo crec que van a portar llum i que van a il·luminar dos problemes que tenim damunt la taula i que, gràcies al Premi Joan Francesc Mira, doncs els anem a poder disfrutar. Jo res més, senyor Mira, també vull agrair-li a vostè i a l'AVE de nou que tria el nostre museu. Vull agrair-li a títol personal i també, doncs, en nom dels meus companys, l'afecte, el carinyo que han manifestat a aquest museu. No fa aproximadament un any, quan inauguraven la permanent, ens va dedicar unes paraules emocionants, emotives i que ens encoratjaven a seguir endavant. I jo, en aquella ocasió, li ho vaig agrair en públic perquè estava molt nerviós. Però ara que estic un poc més relaxat, vull donar-li les gràcies per aquelles paraules que va dir i de reconeixement del museu i de la trajectòria.
Res més, perquè encara queda molt de premi i no vull estendre més. Vinga, moltes gràcies i espero que d'ací molts anys ens trobem cada any així lliurant este premi. Moltes gràcies. Recordo quan ve a Santa Marina va vindre a l'oficina i em va explicar que des de l'Associació Valenciana d'Antropologia anaven a convocar un premi d'investigació que duria el nom de Joan Francesc Mira. No van dubtar en decidir que volíem estar al vostre costat, que volien, dins de les nostres possibilitats, donar suport a aquest projecte i col·laborar en la seva posada en marxa. Des d'aquell moment i any rere any hem estat ahí i estarem. Caixa Popular vol estar al costat de la recerca, la formació i la cultura valencianes. En Caixa Popular cooperem amb les persones i amb el territori i la nostra filosofia està basada en dos aspectes fonamentals. El suport a les persones, per això ens involucrem en innombrables projectes que tenen l'element social com a principal objectiu, i per una altra part som una entitat que s'implica en totes les activitats que es desenvolupen en el nostre entorn i sobretot en aquelles que es basen en projectes de la nostra terra. I tant un com l'altre són dos aspectes que coincideixen plenament amb els objectius de la vostra associació. Per tant, són dues entitats que teníem fàcil poder col·laborar i això hem fet durant aquests 10 anys. El meu desig és continuar fent-ho durant molts més i espero que així siga i que pugueu dur a terme aquesta tasca tan important que feu per la nostra cultura. Per últim, vull agrair a totes les persones que feu realitat projectes com aquest, a l'Associació Valenciana d'Antropologia, estudiants, participants i sobretot a Bea Santa Marina per fer-nos partícips d'aquest projecte. Moltes gràcies. Jo ja fa com 40 anys que estic i algú més que està ahí, jo sap que el mateix Gregori que estan així davant, estem, i si voleu jo, especialment lligats a l'existència, a la fundació i a la mateixa vida d'este museu d'etnologia. I és una cosa que, en fi, que almenys, perquè fas moltes coses per la vida, queden llibres, els llibres acaben en les biblioteques, acaben amagats i oblidats, però, en fi, tenim la confiança, tal com ha dit el director del museu, que suposa que sap de què parla, tenim la confiança que aquesta consolidació del museu i dels premis que l'han acompanyat els últims 10 anys pues serà una cosa realment, i valga la redundància, crec que és expressiva, una consolidació consolidada. I alguna cosa haurem deixat en la vida. En fi, pues ara toca. El jurat integrat per tres persones sòcies, Àngela Calero Valverde, Joan Gregori Berenguer i Joan Seguí, reunit el dia 15 de febrer de 2021, ha resolt concedir per unanimitat dos primers premis en el desè Premi d'Investigació Joan Francesc Mira, de conformitat amb el que estableix la convocatòria dels treballs. El primer és, no sabré llegir-ho bé, Tatue Nuaco Rapa Nui, Nuestra Tierra como Rapa Nui, Hacia una descolonización del patrimonio. Autor Carles Jornet Aguareles. El segon és La destrucción creativa de Valluters. Urbanismo neoliberal, gentrificación y turistificación en un barrio de València. Autor Hernán Fioravanti Alba. És un honor comptar amb la presència del senyor Mira. Primer de tot agrair a l'AVA i al Museu d'Etnologia, juntament amb les altres institucions que fan possible aquest premi, que són la Universitat de València, la Fundació Alfons el Magnànim i la Caixa Popular. I també especial agraïment al jurat que ha escollit aquest premi. Felicitar també el company Hernán pel seu premi. I també especial agraïment a la Pepa i a l'Eva per tot aquest treball que han estat fent juntament amb l'altre equip i per aquestes comunicacions aquest últim temps. I agrair també a totes aquelles institucions i persones que han fet possible aquest treball, que són l'Institut Arqueològic Alemany i la professora Camila del Mármol, Pablo Neut i Manuel May. I amb molt de carinyo dedicar-ho també a la gent de l'illa, a la gent de Rapa Nui, a la meva família Teau Terongo,
en especial a la Nua Rita Teau i al Coro Simón Teau. Des d'aquí els hi faig arribar el meu més carinyo i agraïment. Hai hanga, hai here. I bueno, agrair finalment a la meva família, als meus pares i en especial a la meva dona per tot aquest recolzament últimament. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per aquest premi i enhorabona també a Carles Jornet, company de premi en aquesta desena edició. A mi em sembla molt bonic que estiguem compartint premi enguany dos etnografies geogràficament tan distants, no? Una feta, com en el meu cas, en el barri de Belluters, que està així a pocs metres d'on estem, i una com la de Carles, feta en una illa del Pacífic a molts quilòmetres d'ací. Em sembla un bon símbol de les múltiples maneres que n'hi ha de fer antropologia. Abans que res, he de dir que me fa moltíssima il·lusió rebre aquest premi, a banda de pel evident reconeixement que suposa, perquè és un premi que han guanyat diverses persones a les que admire professionalment i estime personalment i que a més estan avui per ací. També perquè aquest premi, com ja hem dit, és un homenatge a Joan Francesc Mira, qui recorria de xiquets els carrers de Belluters, el barri de la meva etnografia, per anar a l'escola. Pare de l'antropologia al País Valencià, que ens ha contagiat a tants i tantes a missa passió per aquesta estranya professió. Gràcies també a l'Àrea de Cultura de la Diputació de València i a Caixa Popular per creure en l'antropologia i per recolzar aquest premi. Al Museu Valencià d'Etnologia, per ser, com ja ha dit Teresa i com sempre diem i continuarem dient, la nostra llar. Gràcies a l'Associació Valenciana d'Antropologia per donar vida a tantes activitats i projectes que ens motiven i ens il·lusionen, però sobretot per haver generat una xicoteta família on ens trobem i ens cuidem les persones que ens dediquem a l'antropologia. Avui volíem, almenys des del Museu Valencià d'Etnologia, des de l'ETNO i des de l'Àrea de Cultura de la Diputació de València, un poquet fer-li un regal, homenatge, reconeixement a Joan Francesc Mira per part del museu. Sé que el Museu Valencià d'Etnologia el tens molt present en els teus pensaments de tant en tant i, bueno, pues, d'esta manera també pues, és una manera de forçar-te a que en aquests moments que se t'oblida, quan passes per allà i veig la figureta, dius, mira, fins i tot allà me n'he de recordar. I, òbviament i principalment, crec que ja s'ha dit, no? El Museu Valencià d'Etnologia, que té bonic fins i tot el nom, n'hi ha que llegir-lo ben bé, Museu Valencià d'Etnologia, escollit d'una forma magistral en un moment determinat, que estaven tots posant noms a les coses, no? Com si no saberem ben bé com definir-les. Des de ben bé el nom, l'activitat del museu i tot, jo crec que en la mesura que puga avui representar alguna part dels valencians i valencianes, bueno, pues, era d'obligar compliment reconèixer no sol per l'obra que fèrem, la temporal que estem en la línia de reconèixer els homenots i donasses del País Valencià, que la va obrir, com no podia ser d'una altra manera, Joan Francesc Mira, sinó un poquet públicament, tenint la gran sort, no, per exemple, de tindre uns premis, teniu en l'Ava la gran sort de poder tindre uns premis amb el seu nom i el Museu Valencià d'Etnologia, dir que és obra de Joan Francesc Mira. Estem intentant no cagar-la i jo crec, per la part que em pertoca, que l'equip, que no sols l'actual, sinó els que els han precedit, estan intentant fer cada vegada més gran. El museu ja no és sols un centre, un aparador de no sols d'objecte i d'idees, sinó també en aquests moments la projecció crec que cara al territori, no sols per els Premis Berrà Capó, l'escenari que tenim muntat que és de l'etnomúsic, no? Per a recollir les músiques del món, que enguany per primera vegada s'ha obert als municipis, el Museu de la Paraula, els audiovisuals de les Moixarangues, de la Calç, el de Savis de l'Horta, vull dir, el museu ha deixat de ser un aparador i com moltes vegades dic, un far projector de la nostra cultura, no?
I aleshores, jo sí que vos diré per acabar, que ja crec que ja m'he enrotllat massa, no dutxo jo i per això vaig un poquet. L'altre dia estava en la presentació precisament de l'últim llibre d'en Francesc Mira i dient que era a l'hora de, pues, de glossar un poquet, de fer el seu currículum, que era difícil definir-lo. Era molt difícil definir-lo perquè què és? Un escriptor, traductor d'obres, assagista, novel·lista, en molts aspectes activista, gràcies, i un francès per Isabel Sant, o sigui, dit de pas, i, però jo crec que en tots aquests camps, jo en francès, s'ha fet un lloc, no? Però si en algú dels camps no se'n pot entendre sense fer esment a ell, és precisament en l'antropologia, no? Al País Valencià. Aleshores, reitere, jo crec que és una bona manera de definir-lo, l'antropòleg, i res més, aquesta figureta pues, intenta condensar allò que he dit, no? L'agraïment dels valencians i valencianes i del museu, en concret del Museu Valencià d'Enologia, per la seva obra i que l'altre dia amenaçava en deixar d'escriure i esperem que no complisca aquesta amenaça. Gràcies. Sí.